aquest reactiu, que és el sidral, perquè entre d'altres components té l'àcid cítric, que és un dels àcids responsables que es pugui fer aquesta reacció, però a part d'això hi ha àcid tartàric. Bé, l'altre reactiu que faré servir, també molt perillós, però que també teniu a casa, i dic perillós en broma, és el bicarbonat. El bicarbonat, quan tenim una mica de mal de panxa, doncs en prenem perquè regula una miqueta l'acidesa de l'estómac. Bé, doncs entre el bicarbonat i aquest àcid farem una reacció àcid-base en la qual hi ha desprendiment d'un gas. Un gas que també se'n parla molt avui en dia, que és el diòxid de carboni. I remenarem una mica, si ens dona temps. En medi àcid, com per exemple una llimona, que és àcida, aquest mateix pigment el que fa és virar a un color vermellós. D'aquesta manera podrem fer la llimonada vermella. I en pHs bàsics, com per exemple el pH de la clara de l'ou, aquest pigment quedarà de color verd. I així podrem fer un alcoholat de color verd. Això són les reaccions àcid-base que tenen lloc entre l'indicador i els àcids i les bases. Agafem mitja col lombarda i la posem a bullir. Veiem com l'aigua va agafant el color blavós, lilós, de l'extracte de la col lombarda en contacte amb aquesta aigua que és neutra. A la paella i veurem com mica en mica es va fent. Aquest és el procés de desnaturalització de la proteïna i per això canvia d'aquest color incolor a blanc. Ara hi afegim el rovell. Ja que la llimona conté àcid cítric,